Doncs ens trobem a la Sala Apolo de Barcelona on, com deies, Emma, es celebren els Mobile Premier Awards, els premis de referència en la indústria de les aplicacions mòbils que ja fa 10 anys que es lliuren aquí a la ciutat. En aquesta edició comptem amb 3 aplicacions catalanes finalistes, per una banda Globo, que ofereix serveis de missatgeria i d'encàrrecs, Sharing Academy, dirigit a universitaris, i també Virtual Energy Advisor, que és un assessor virtual per millorar l'eficiència energètica. Entre aquestes aplicacions en tenim d'altres, 13 més finalistes també, que avui sabran si tenen el premi a millor aplicació de l'any. Parlem amb Jordi Llong, que és el co-founder de Sharing Academy, i ens explicarà com funciona la seva aplicació. Doncs obrim l'aplicació i l'estudiant universitari el que fa és, ell escull quina universitat ha estudiat, per exemple, podem anar a la UB, després escull quin grau, Administració i Direcció d'Empreses, per exemple, i de quina assignatura necessita ajuda. Per exemple, aquí surten totes les assignatures, doncs Estadística 1, per exemple. Llavors, fas una cerca i surten tots els professors que nosaltres tenim a la plataforma, que són estudiants que ja s'han graduat d'aquelles assignatures, llistats per un ordre de qualitat. Per exemple, aquí veiem que el David ha estudiat l'assignatura en qüestió d'estadística, diu explico todo con ejemplos para que se entienda mejor, tenim que té 5 estrelles amb una valoració, té la identitat verificada, té referències, té l'expedient verificat. Llavors, si ens agrada, li podem enviar un missatge i demanar-li una classe. Per tant, funciona com una plataforma de reforç universitari, podríem dir que aquí tenim els professors i per cada classe fan pagar algun preu? Sí, així és. Els estudiants universitaris busquen ajuda de l'assignatura en concret que ells necessiten per fer classes particulars i el preu el fixa el professor particular, que recordem que són estudiants universitaris de cursos superiors que volen guanyar-se uns calorons extra i la millor forma és ajudant altres companys de cursos inferiors a aprovar aquelles assignatures que ells han aprovat en aquella mateixa universitat i grau. I ja s'ha posat en funcionament aquesta aplicació? Sí, la vam posar en marxa ara mateix fa un any. La vam llançar al 4 Years From Now, al Mobile World Congress del 2015. Clar, i ara mateix us esteu disputant per al premi de l'aplicació del 2015. Doncs moltes gràcies, Jordi. Nosaltres en breus minuts tornarem amb el co-founder de Globo, que també ens explicarà com funciona la seva aplicació. Ja tornem a ser aquí, ara ens trobem amb l'Òscar, que és el co-founder de Globo. Recordem que estem al Mobile Premier Awards, els premis de referència de l'aplicació mòbil, i ara ens explicarà en què consisteix la seva aplicació. Globo és molt senzill, simplement és una aplicació que pots demanar el que vulguis a la teva ciutat i nosaltres t'ho portem en menys de 45 minuts. L'aplicació, com podeu veure, només té 2 opcions, o bé comprar alguna cosa o enviar alguna cosa. Farem un exemple, imagina't que estàs a casa i vols un Hello Catil i uns bolquers, per exemple. Simplement vas a comprar alguna cosa, ho escrius com si fos tal qual un missatge de text, un Hello Catil i uns bolquers, i dius on vols que t'ho entreguem. En aquest cas seria aquí a la Sala Apolo, que és on estem. Fas OK. Si li donéssim a confirmar, la comanda es crearia en el sistema, enviaríem algun missatger que està per la ciutat i ho rebríem en menys de 45 minuts. Doncs moltes gràcies, Òscar. Nosaltres ja marxem d'aquí al Mobile Premier Awards. Recordem que d'aquí una estona es donarà el premi a la millor aplicació de l'any 2015.